ens en els nostres estudis amb un convidat. El convidat d'avui és en José Luis. José Luis és regidor de patrimoni, entre altres coses. I vos imagineu per què l'hem convidat a que venguin els nostres estudis? I doncs sí, per un tema que ens interessa molt a tots. Com és el que va passar en el pont de Calet i quin serà el resultat després d'aquest de, de accident que hi va haver? Bon vespre, José ho Luis. Hola, molt bona, Maria. Mira, si te pareix, mos podries començar contant què és el que va passar. Doncs pues, sí, un bon començament. El uh, que va passar va ser que el dia de 7 de setembre, de molt de 3 i 20 de, de l'hora baixa, ens van cridar els agents de la policia local que feien la guàrdia aquell dia de que hi havia hagut un accident de trànsit a la central de Sant Cervera damunt del pont d'en i, i a partir d'aquí pues, varen succeir una, un continu de decisions i de situacions que ens varen sobrepassar tot en aquell moment perquè és el que tenen els accidents, que no estan previstos i que s'han de prendre moltes de decisions, de vegades difícils, i, però bé, bueno, vàrem intentar actuar amb la major responsabilitat i prendre les mesures que creiem més importants i, i sempre posant per, per davant la seguretat de, de la ciutadania i dels conductors que passen per aquest per aquell punt. Fent un petit resum, el que per en dia és que teníem un matrimoni d'estrangers que venien en direcció de Sant Llorenç cap a Sant Cervera. En l'informe de la Guàrdia Civil varen determinar que, que la causa més possible era que eh, anaven cansats o bé dormits o se varen distreure o o qualsevol factor d'aquesta índole perquè venien de Sant Llorenç cap a Son Cervera, no varen trobar restes de frenada i el que varen veure és que o bé se varen quedar adormits o alguna cosa així perquè ells, el cotxe va canviar de carril, va impactar contra els, els ferres que hi ha a les voreres de les carreteres i va frenar quan va topar amb, amb una de les bases de, de mà esquerra d'Espont d'en Calet. Això en principi és el motiu de l'accident segons la Guàrdia Civil. Mm -hmm. Sí, perquè mm, ara anirem un poc a te emplaixi. Se n'ha xerrat molt d'aquest accident perquè vosaltres ja teníeu una idea de fer un petit arreglo o un gran arreglo, no ho sé, eh? un arreglo en el pont. no és així? Sí, bé, nosaltres, com sempre, aquest equip de govern mm, ha respectat i intenta fer les majors inversions en el que és el manteniment i la cura de, el nostre patrimoni local, pensant que un poble sense patrimoni és un poble que no té història. Son Cervera té moltíssima d'història, té moltes coses per mostrar i per contar i, i volen que, que perdurin en els temps per molt més d'anys. I una de, de les actuacions que teníem previstes era la, reparació o sa, el, manteniment de lo que és el No només del pont sinó de que és la coeducta o que, que donava aigua des de la font de Llisa fins al centre del poble. Això era un, un, un projecte que estava redactat ja per un despatx d'arquitectura d'aquí del municipi, de cada millor, i, i contemplava la reparació completa de tot la i espal. Era una inversió potent, vull dir, era era posar-lo en el dia i, de, i, i fer una, una reparació completa de, de tots els elements arquitectònics de lo que et s'acue i es pan d'encalat. T'he dit això perquè en el carrer, la gent de peu, quan va passar lo de l'accident, eh, uh, era un poc com a, uh, ah, sí, volíem fer, i ara, perquè va ser com un poc un cas raro que venguen de la part de Sant Llorenç, impactats contra la part, o sigui, qui per la dreta, uh -huh. impactar tant a l'esquerra, segons quines coses no s'havien espanyat, com era aquella senyal sí. blava, rectangular, blava amb uh -huh. les taixones blanques, i en canvi la paret havia patit moltíssim. I era un poc com, a, oh sí, està com a fer pegar un cotxe a posta una paret per així tenir l'excusa per poder arreglar d'una altra manera o el despont? Crec que... que me disculpi tothom, però crec que això és tenir moltíssima d'imaginació. Primer, perquè són persones que tenim direm bones intencions no, no desitjam el mal a ningú. Vull dir, aquest, aquest matrimoni va patir unes lesions bastant severes. Vull dir, varen ser, varen ser traslladats a l'hospital uh, varen estar ingressats, aquestes persones eren dues persones majors, i m'apareix mm, de molt mal gust uh, arribar a pensar aquestes coses pensant en la integritat física d'aquestes persones. Vull dir, no. Segons, uh, l'Ajuntament no, no està amb aquestes coses ni, òbviament, necessita que cal que ofereixi un element o un, una paret o el que sigui per poder fer una reforma, vull dir, això és una decisió política que si se vol fer, doncs pues, se la decisió, se el de pressupost i, i es fa. Uh, també les se, decisions sempre quan se fan projectes grossos pues, estan en exposició pública perquè la gent ho pugui veure, pugui fer les al·legacions que consideri i informar-se. Uh, absolutament i categòricament no és intencionat només faltaria... I no, no això no, no té cap sentit. Eh, la situació que dèiem és que és el que diu l'estat de la Guàrdia Civil. Que en matrimoni, o aquesta parella, o aquests no saben la relació personal que tenien entre ells, però bueno, que el conductor i això... El que diu la Guàrdia Civil és que aquesta persona anava cansada, bé, va posar en conseqüència fatiga, per entendre que s'ha dormit, s'ha cansat, o el que sigui, sí, venien de Sant Llorenç per carril de la dreta, varen perdre el control de, del vehicle, varen sortir del carril, varen invair el carril contrari i varen topar de frente amb, amb el pont d'en Calet. Per això s'assenyal senyal que està just darrere de la paret del pont d'en que és el que mos diu, nau alerta que aquí s'estrany», uh, va quedar doblegada cap al costat de um, Cap de Pere, per dir-ho de qualque manera, perquè es va pegar darrere, va tombar i va, i va fer tombar aquesta senyal però no, no, no tenim aquestes imaginacions com per fer qualcú que tingui un accident per, per fer això, no? No, jo crec que tampoc la gent... Mm, o sigui, aquest xerrat no és en pensant que hi ha moltes persones que se fan mal, a canvi, no. És, si no, senzillament com un poc... Tu saps que la gent xerrat mm -hmm. molt. I qui manco sap, és el que més diu. No, I, I de vegades sempre li cercant la punteta a les coses que no, no tenen més no. volta i n'hi donen moltes. Això va ser un accident. Aquestes persones, bé, jo em va cridar a la policia just en el moment que va veure l'accident. Jo hi vaig estar allà presencialment en persona en el moment que, que venia l'ambulància i que aixecava aquestes dues persones d'en terra. Uh, varen perdre el coneixement i ja s'han de per tot. Hi havia un cop a molt important. I, i jo sincerament desitjo el millor per a aquestes persones i que, que es recuperin molt aviat. Primer perquè eren unes persones majors, perquè va ser un accident greu, perquè aquestes persones han tingut ferides importants i, i va ser un dia molt trist, tant per les persones com per mal que se va fer en l'element el catalogat com es el pont. Però allò són pedra, encara que tinguin molta d'història, no deixen de ser pedra, jo el que més me preocupava era que aquestes persones pues, se recuperin i estiguin bé i puguin tenir una vida digna el uh, que els hi quedi de per viure, està clar. Uh, jo crec que la manera de xerrar no és en pla de dir vols que et sou tan dolents que, de, que voleu mal a les persones. No, no. M'imagino que quan sents aquestes coses, que comentaris, no és així, sinó és un poc que no pensar més allà en les persones, sinó només pensar en el material i que és com un poc... Però bé, una vegada que l'he dit això sí, sí. i aquest comentari, eh, sí, uh, anem a veure com està ara la situació d'Espont. Pues bé, ara, com tothom sap, aquell mateix dia va ser un dia molt llarg, unes decisions molt difícils. Jo, personalment, va que compareix allà de molt dels 3 i mitja, l'accident va ser a les 3 i vint, el que me varen cridar, i el temps que va que està amb el fas cotxe i estar allà, allà varen quedar jo, com a regidor de patrimoni, la Natàlia com a baldesa, en Sergio com a regidor de vies i obres, i Nespasses com a tinent de balda, i, i varen quedar allà. Quan varen sortir d'allà eren prop de les dues de la matinada, vull dir, varen estar en tot moment allà prenguent les decisions, també han d'agrair tant a la Guàrdia Civil de Trànsit, a la policia local, a, a Protecció Civil, en els bombers de Mallorca, inclús a agrair també en el propi conseller Nivan Sevillano, que, que se va desplaçar personalment en el pont d'en per veure la situació ell mateix i, i van ser una, unes hores de, de, de molta de feina i de decisions molt difícils, però bueno, en el final no quedava altra que, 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 creure les indicacions de les persones que, que tenen coneixements per prendre aquest tipus de decisions, com som Guàrdia Civil, Bombers, Tècnics del Consell de Carreteres i i vàrem haver de decidir en el final el pues que va ser el desmuntatge de, de SARC de, d'espant d'en Caleb per motiu de que tenia uns cruis i unes ferides importants i que impedien de tota manera que, que el trànsit pogués passar per allà de baix perquè hi havia un, un, perill. un perill directe de, de que pogués caure A més en aquells dies també hi havia hagut un parell d'alertes taronges i grogues per pluges i no volíem també que, que ningú més hagués de patir un accident o, o se en aquell moment i el que se va fer pues, va ser procedir en el desmuntatge de SARC a, a, senyalitzar tota, tota aquella zona perquè la gent sapigués i anigués alerta quan passés en el cotxe de que, de que allà ja hi havia un perill i la situació ara mateix pues, eh, següent, més o manco el que podem dir ara és que Uh, aprofitant el projecte que ja teníem de l'any 2017 per, per fer la remodelació de, de Pont d'en que és es d'un estudi d'arquitectura d'aquí del municipi, que, com és la Catalina Pasqual, que té el despatx a cal millor. Mm, um, Varen cridar també a un arqueòleg local en qui tenim confiança i sabem que se, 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 uh, els seus coneixements damunt de, de, de que és el patrimoni local és molt, molt i amb um, en profunditat, com és en Toni Puig, i, i fer un, un estudi, vàrem prendre les decisions de, de tornar a muntar el que és el, que el de Vent Nou, i, i intentant conservar tant lo que és l'estètica de de com els materials originals de lo que la construcció. Així va ser que aquell mateix nit, quan se va procedir en el desmuntatge, en Toni Puig també hi era present allà, el que varen fer va ser recollir el material, el màxim nombre de material possible, com poden ser els maresos o les pedres més, més significatives, per protegir-les i guardar-les, perquè quan tornem a construir el pont d'en pues, puguem tornar a emplear les mateixes, les mateixes pedres o els maresos, Pues, per no perdre aquella essència de lo que se porta de, del municipi. Sí, perquè ara quan te'n vas o quan vens, no pareix que entris en el poble. No, la veritat és que visualment impacta molt perquè és una cosa, a més de ser molt gran, i pues, és una cosa que per molt de serverins i serverines, pues, quan varen néixer ja era aquí. Vull dir, -hi no, no mos imaginam allò d'una altra manera no. Que, que no sigui així. Sempre bon vist. I, i clar, pues, en el nostre cor de, de Cerverí pues, mos afecta molt perquè, perquè és un element patrimonial que està localitzat a un lloc molt emblemàtic com a central del municipi i, i pues, mos estimam molt i, i mos falta alguna cosa, veure que, que, quan arribes i no ho veus, jo encara cada vegada que pas és com un joder, mm, perdó, però... Sí, sí. Te... Te falta. Te falta, te falta. Almenys no te dones la sensació de que arribes. No, no. És vera que, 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 hi ha hagut gent que mos diu ai, ara se veu així tot despejat. No. Ni despejat ni no despejat. El pont ja ha de ser, ja ha de ser... Tot n'érem ja. ja. lo Sí, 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 sí. Ara... Uh, eh, els, prats, els passes que hem de donar el dia 31 d'octubre tenim una reunió amb una taula on estarem totes les persones implicades i totes les institucions i, i departaments, on estarà Toni Puig com a arqueòleg, el despatx d'arquitectura, el propi consell, Sevillà Sevillano tornarà a venir a l'Ajuntament i, i s'aprendran les decisions i ja tindrem el, que és el projecte definitiu de, de com quedarà, què se farà, com se farà, quin temps, tot el que és un projecte d'obra una vegada ho tinguem més o manco aclarit tot, pues, ho presentarem a la ciutadania, perquè la ciutadania pues, troc un element com aquest ha de tenir veu per poder veure què se farà, com se farà i que també puguin aportar pues, les seves al·legacions o opinions de, de lo que ells considerin i, i és que se puguin afegir en aquest projecte, pues, supos que, que se podran afegir, no, no hi haurà cap problema i aquesta és la reunió més imminent que tenim ara per poder arribar en aquesta reunió ara aquest dilluns, dia 10 tenim un plenari extraordinari i, i, un dels punts eh, que durem en aquest plenari extraordinari serà dotar de crell per poder fer aquesta obra això és molt important perquè hem de saber molt bé els dos bens que ens costarà perquè això ho pagarem els serverins en un bon principi però després d'aquests dos vers ho hauran de reclamar l'assegurança d'aquest cotxe o perquè el responsable final va ser el conductor perquè va ser qui va patir l'accident i va fer qui va produir tots aquests aconteixements uh, serà un import gros vull dir, com tots sabem la vida està molt cara tot costa molt i tot costa molt és una obra difícil de fer uh, i bueno estem fent números i ara, hores d'ara més o menys com et surt un pressupost no més de lo que es pot, sense comptar els aqueductes ni res prop de 250.000 euros això és vera que tenint les comptes municipals sanetjades, és vera que enguany tancarem Sany fiscal amb un deute zero, vull dir, és una feina d'anys enrere que s'ha anat fent, i podem fer inversions d'aquest tipus. Afortunadament tenim una vidriola, per dir-ho d'alguna manera, uh -huh. on podem fer front a aquestes despeses, però és un import un que, que, que no correspon a la ciutadania de Sant Cervera, ha de pagar algo que no té culpa, és veure que, que va ser un accident, i per això estan les assegurances dels vehicles, i, i l'import d'aquesta obra se, se reclamarà a la assegurança perquè se faci responsable de, del pagament d'aquesta de, de, obra. Però és vera que per nosaltres és molt important, ens estimem molt, sabem que és una obra que serà difícil de, de dur a terme, però l'execució sí que la, la volen fer en guany, no volen que passi el temps i que quedi allà sense fer, perquè de vegades les coses quan queden després passa el que passa, i va més fer aviat i, i hem pres la decisió, aquest equip de govern, de, de fer una aportació econòmica i poder a començar ja en les obres per, per tenir-les acabades, si pot ser un guany millor. Uh -huh. I després de totes aquestes coses i del projecte ja presentat i això, a quan començarien? Pues això és eh, duim a plenari dia 10, dilluns dia 10, la uh, de crèdit per tenir els per fer les Dia 31 d'octubre se farà la reunió amb l'estudi d'arquitectura, l'arqueòleg, la conselleria i ajuntament. Se prendran les decisions i una vegada que això ja estigui presentat, pues, es, els terminis que marca la llei, perquè, clar, quan, quan és una inversió tan gran, pues, s'ha de, fer una... de fer una exposició pública, la gent pot veure el projecte, el pot veure, el pot estudiar, el pot fer aportacions, se poden fer opinions, i, i bé, és un termini que té la llei d'una pues, exposició pública per posar exemples, eh? pues a la millor ha d'estar 15 dies d'exposició pública, després han d'esperar dos mesos perquè tot estigui arreglat, els períodes que normalment eh, té no. l'administració per fer-la però sí que nosaltres volem fer-lo en guany i és per això que nosaltres avançem els dobbers per no haver d'esperar que l'assegurança pugui resoldre o pugui posar un, una denúncia pues nosaltres primer el que fem és aportar els dobbers iniciar els tràmits, començar a fer feina i ja per l'altra banda un altre camí és fer la reclamació d'aquest import. Me'ls estàs dient això i me'ls dius enguany. Enguany se suposa en el 23. Perquè estem en el 22 i si la reunió és a final uh -huh. d'octubre i ha ja d'estar posat per exemple 15 dies me n'anam a mitjan novembre. Uh -huh. Si me n'anam a mitjan novembre i després s'ha d'esperar dos mesos perquè se puguin començar uh -huh. a executar. Me n'anam en gener. Això vol dir 23. Uh -huh. S'inici d'obra es volen que sigui ja, el més aviat possible, és a dir, acotar els plaços en el mínim legal perquè tot estigui ben fet, però que la primera pedra la puguem posar, si pogués ser demà, millor que passat demà. Vull dir, ja. els plaços sí que també és vera que, que tenim el compromís del Consell de Mallorca de que ens facilitaria tota la burocràcia i posaria en els seus treballadors de, tant de carretera o tècnics o secretaris, perquè ens ajudin i, es doni, i ens donin facilitat per accelerar que tot aquest terminis i per començar el més aviat possible, perquè jo no te puc dir exactament el dia que començarem o el dia que acabarem, perquè són obres oh, i clar. hi ha, hi ha un home que li diuen es jaqui i mm -hmm. ja que ha passat això, mos ha passat això i això arribarà tard i això no arribarà pres, però esperam que sigui el més ràpid, el més aviat possible i és per això que fem també un plenari extraordinari, per no haver d'esperar en es plenari de, de novembre que seria extraordinari. vull dir, tot lo que està en el nostre abast per poder accelerar aquest període ho estem fent, vull dir, des del dia que va passar no m'he aturat de, de fer feina, jo no sé quantes cridades, no sé quants mails, no sé quanta, quanta gent he xerrat ja de, des del dia de 7 de setembre que va caure no m'he aturat de, de moure papers i de picar portes perquè ens ajudin a accelerar mm -hmm. tot aquest procés d'inversió i de, de, feina. Està beníssim i m'aprem molt bé i com més aviat millor i mm -hmm. tota aquesta cosa. El que passa és que volíem matisar un poc perquè si gent que ens pugui escoltar diu en guany, en guany... Mm -mm. Si podem, abans de Nadal hi haurà pica allà. Ah, doncs, perfecte. Així, perfecte. Ja ens podem fer una idea sí, sí, sí. de que començarà l'any lo millor, en les obres començades. Perfecte. I més o manco, quina durada? O no se sap? No ho sabem. Això sí que les obres és el que deia abans, que les obres són sap quan comença però no quan acaba. Més que res pues, per un tema de, de provisió de materials, de, de llicències, també pensa que aquesta carretera és una carretera comarcal que comunica diferents municipis. Aquí mm quan tu talles aquesta carretera estàs tirant el trànsit, no només són Son Cervera, cada millor, cada bona costa d'Espín, sinó que pots afectar a gent que viu a Cat de Pere, gent que viu a Cala Ratjada, gent que viu a Artà. Així és que mmm, sabem que no volem interferir en el que és, desenvolupament normal des de la via, així és que això ens dona una sempenta per fer més via, perquè sabem que tallar aquesta carretera implica una afectació moltíssim de ciutadans, o residents, o turistes, o gent que, que circula per Sant Cervera. Això sí que, sí que ho tenim molt clar. Però mm, la nostra intenció és ràpid, ben fet i, i accelerat. Vull dir, ho volem fer el mm, més ràpid possible. Això sí que tenim el compromís d'aquest equip de govern, de que les feines s'han de fer ja. Perfecte, m'apareix molt bé. I ara, a dir una altra coseta, com t he dit abans, en el, en el principi, que eh, pels carrers s'exerren molt, dones cafès, mm -hmm. comentaris a la millor no massa agradables, pels qui les sent, però vaja, eh, tornem així un poc, i doi dins la mala sort d'aquest accident, dins la mala sort, deixa com un poc una bona sort perquè si hi un projecte per poder arreglar o millorar tot aquests infraestructura, dins de mala sort, ha estat un poc sort que hi hagi pegat un cotxe. Dins jo de mala sort. no vull Perquè... compartir això. Jo dic que, que, un accident, jo vaig estar allà, jo vaig veure aquelles persones i... No, vull dir, jo vaig veure aquell home i aquella dona en terra, jo vaig veure la sa sang, jo vaig veure el cotxe com va quedar, i no, no, vull dir, les obres per fer es pot que les s'haguessin fet ben iguals, vull dir, és més, ho tenim publicat a xarxes socials, que jo com a regidor de patrimoni eh, volia fer unes petites obres d'adaptació i de, per començar a preparar el que era es pot que les per fer l'obra, les eh, imatges i tot, quan, quan se veu que les tenim aquí, de és part de la Guàrdia Civil, veiem que tota cercada ja està protegida amb una malla, vull dir, perquè un parell de dies abans, vull dir, aquesta setmana va ser una setmana com un poc que es agafat, es poden quedar, d'acord? ¿vale? Mm -hmm. Jo, un parell de dies abans, un sac quan el regidor, el regidor 24 hores, 7 dies a la setmana i és el que hi ha, pa què te metes, no? Pues, ah, exacte. Això és així. no ho tria. Això va passar dia 17, pues, lo millor dia 14 o 13, no me'n me recordo molt bé, a prop de la una de la matinada, me crida la Guàrdia Civil, sona el mòbil, policia local, dic, bueno, ha passat. Agafa el mòbil i me diu, no, tenim un problema, en vas prendre el que mos referit, que diguéssim, està cacau i hi ha hagut un cotxe que ha hagut de pegar una frenada perquè li ha caigut una pedra. No li va ferir, però va veure uh -huh. caure la pedra i va haver de ferir me vaig tornar, i ja dormia, me vaig aixecar, me vaig anar cap en el pont d'en Calet, i, i es que vàrem veure que, que el referit de lo que és el pont, pues, se caia, i, i vàrem haver de cridar en els bombers aquella mateixa, aquella mateixa matinada, vàrem haver d'estar de bombers, una altra vegada mos varen donar les tres de la matinada allà de baix del pont, i, i varen protegir amb aquesta malla, varen començar a fer cridades també amb una empresa de construccions per poder començar a rehabilitar tot el que era referent al pont, però no ens va donar temps a començar perquè en els ja, dos o no. tres dies varen tenir l'accident de trànsit i ja doncs, van agarrar tot. Perquè... Sí, perquè per cert ja havíeu avisat, mm -hmm. que no me'n recordo exacte, però Ara diré, que dia 15 de tal hora, tal hora, estarà tancat per, estarà tancat per ser... El vera, vull dir, jo com a... Bé, jo sempre ho dic, d'ençà doncs que vaig tenir el privilegi de, de ser regidor del meu municipi, que per jo és tal del més gros, com que no tenc fills, pues, els meus fills són cervera i me moltíssim, però de les cinc regidories que tinc, una de les que pas més gust, per dir-ho d'alguna manera, és en patrimoni, perquè te dona l'oportunitat de conèixer i de sobre la història de, de, del teu municipi t'enriqueix molt a nivell personal i, i m'agrada molt eh, uh, invertir temps i hores de feina damunt del patrimoni i, i volíem fer obres de, de, de millora i de, i de, i de conservació damunt de, del Pant d'en però és que no mos va donar temps a començar perquè quan ja ho tenien tot preparat, que ja havien donat servis, que la gent estava avisada, que l'empresa ja estava contractada, que estava tot preparat per aquell vespre començar a fer feina, doncs pues, van tenir aquest accident a les 3 hores I, I sí, però bueno, ara tindrem un pont nou. Bé, però nou. Anem a això. Un pont nou. Però un pont nou que serà igual o tot lo possible a lo Serà, que hi havia? Respectarem en el màxim lo que és l'estètica tradicional del ponts d'en Calet. És a dir, hem de fer un petits canvis que visualment es veurà que hauràs d'estar molt a prop per veure aquestes diferències. Quin poden ser aquests dos canvis que te puc dir ara mateix? Pues, per exemple, el que sí que donarem és que el farem un poc més ample. Perquè, com mos en recordam, tot dels ponts d'en Calet no tenia les voreres de la carretera el pont era més estret i no tenia voreres, és a dir, hi havia un lloc on el que era el pont, pues, la carretera se feia més estreta per poder passar. pues ara sí que el que farem és que el millor, pues, aquests, ara eh, m'ho inventaré, eh? aquests 70-80 centímetres aquí ha de banda, doncs pues, a lo millor sí que m'ho farem enrere, però per donar més seguretat a lo que és la carretera. Ben igual que l'alçada també el que farem segurament serà que s'haurà de pujar un poquet més amunt, però per un motiu de que cada vegada els camions, els bus, els són més grans o et poden dur una càrrega que pugui sortir i pues, per precaució, i ja que fem una inversió tan gran com són pràcticament 250.000 euros d'inversió, que pugui aguantar el major temps possible sense que s'hagi de tornar a tocar i, i aquests dos canvis quasi segurament sí que s'hauran de fer però més que res per adaptar-lo a les necessitats actuals de que amb un temps anaven en carros amb un temps anaven en 4L i ara pues, un cotxe normal te fa dos metres d'ample quan els 4L a lo te feia metro i mig pues. Mm -hmm. és vera que això ens pues, hem d'adaptar. I si s'eixample se, si se un poc el pont, afectarà el que, bé, el que vulgarment nosaltres Sempre li he l'o de txuïs. No. no, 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 no. Vull dir, tot això sí que no són jo qui ha de prendre aquestes decisions, estan els arquitectes, estan els arqueòlegs, que són la gent que ha estudiat i molt d'anys per prendre aquestes decisions i nosaltres ens basarem en uns criteris que siguin purament logístics i tècnics de, de lo que és la, la realització de l'obra, sempre amb el, amb el handicap de conservar tant l'estètica com els materials. I com te deia abans, Maria, hem fet gordar i protegir els maresos i, pedres que, que han pogut recuperar, que estaven bé, per tornar-les a posar i que, que aquelles pedres que a lo millor pues, duien 50 o 70 anys allà, pues, continuïn mm -hmm. 200 anys més, si pot ser. Exacte. No, te dic això de si afecten, perquè també és molt guapo veure aquell sí, les sí. arquitectes aquelles que hi ha ja en no el costat. Sí sí, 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 De vegades, els arquitectes eh, tenen una visió com un poc diferent de les coses que a l'hora de la veritat després no són pràctiques. Sí. No me refereix que en el poc, no, me refereix que en, general. que en general. general, eh? sí que en general. Posta... O sigui, voltes en cas de que afectàs un poc això, vos posaríeu sense... O sigui, que no perjudicàs res, però ho defensaríeu. Clar, fins a quin nivell estem disposats a, a protegir-lo hi ha diferents nivells primer que nosaltres comptem amb sa opinió d'un professional com és Antoni Puig, que és un arqueòleg d'aquí de Sant Cervera, que coneix la història, sap de la que xerra i dona un valor i una seguretat de la que el que se fa té una raó. Vull dir, és una lògica, perquè tots hem vist arquitectes que fan projectes molt guapos, però després dius, hòstia, això és difícil pràctic, de fer, no. o pràctic, o tal, llavors per prendre aquest tipus de decisions tenim l'opinió d'un professional com és un arqueòleg. Després també tindrem un període d'exposició pública, allà on tothom, abans que se comenci a posar una pedra, tothom ja haurà vist que, com, i de quina manera quedarà, com se farà, i tot. I així, qualsevol persona podrà dir jo troc, jo pens o oh, jo crec. I si el que pensa, creu o troba és mm, per tenir en compte, pots hauran de fer les modificacions. D'aquí que venguin aquest plaços, aposta, perquè quatre ulls veuen més que dos. Exacte. I sempre pues, respectarem això, però el criteri per la per la meva part, per l'Ajuntament, és respectar, donar una estètica, visual, que sigui el més parescut a la que trobam ara, és veure que, per exemple, hi haurà petits canvis, com deia abans, pues, un altre mos agrada molt que quan arriba a Sant Antoni veure les banyes damunt del pont, pues, fer ja uns enclatges perquè allò se puguin posar aquestes banyes i ja no haguem de malferir la pedra o la pròpia construcció, però ja deixar adaptat uns ferros mm -hmm. o uns enclatges o com se consideri millor, pues, per poder tenir les uh, banyes quan arribi Sant Antoni o quan arribi Nadal pues, per donar molt d'anys a la gent que passi pel nostre municipi amb el eh, de, de molt bones festes o molt d'anys o... sí. Dir, aquests són petits canvis però de coses que ja veníem fent simplement que ara el que fem és assegurar i deixar-ho d'una manera preparada pues, perquè se pugui fer amb un 100% de, de seguretat i de respecte cap a l'element patrimonial jo crec que eh, uh això de que estigui tot preparat per festes i posar les coses a les festes no és un canvi que pugui afectar el que és visualment es pot. Eh, quan estem xerrant de, ser, de conservar, ens referim a el que és estèticament centrada i es que estem acostumats a veure. Claro, perquè això claro. són millores que està molt bé que se deixin a punt ja que se toquen sense que puguin afectar després a les pedres ni en els materials. Exacte. Han de saber també que el que es el en calat, originàriament no és així, vull dir, això era un aqueducte, l'aigua no fa costa per amunt, l'aigua sempre va per a baix, i això, pues, tothom que vulgui saber com és, tant a les jornades locals com a les... A l'arxiu municipal trobarà fotografies de lo que era el pont d'encalat antigament i que en aquests darrer, darrers, dies o setmanes, a conseqüència d'això, molta de gent ha conegut l'original mm. pont d'encalat, que són com les arqueades que poden veure a mà esquerra, que es repte amb una arqueà així. Vull dir, nosaltres el que farem serà respectar l'estètica a la que estem avançats ah, aquesta ah, generació a la que es pot d'encadar. Suposa... Perquè per a nostres repadrins això ja no els aniria ja. bé perquè no tindria res a veure el que era original. Se suposa que xerrant de l'estètica que estem acostumats a Exactament. Tenir. No me n'anirem per enrere. No, no, no. Que ningú s'imagini que això anirà de marbre, ni coses rares, no, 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 Això serà fet amb pedra, marè... Les diferències més grosses que poguessin dir serà que serà un pont més alt, un pont més ample, estrictament per motius de seguretat, i el que sí que aprofitem, ja que, ja que fem obra, és en posar aquests enclatges per poder continuar disfrutant pues, d'aquesta postal, perquè mm -hmm, per com una postal sí. de quan arribes i pues, veus les banyes del dimoni, o els d'anys de... De Nadal. De Nadal. Perfecte. Més al manco. Bé, ja ho sabeu. Quan estiguis en posició pública, el que hem de fer és anar a veure i intentar opinar normal. No ens hem de posar en pla... Tonto, tampoc. Bé, Però que cada dir opinió que, que estigui ben, de... ben ben expressada, de... totes les opinions són benvingudes. I cada una ha de por a dir la -se seva, perquè per això, primer, ho està pagant amb els seus d'albert, sí. que són dels impostos, encara que després se demanin, i que, a més, és una, un, un dels elements patrimonials més simbòlics del nostre municipi, perquè elements patrimonials n'hi ha moltíssims, i jo mm, convido a tothom a conèixer la història i el patrimoni de Sant Cervera, perquè n'hi ha moltíssim de veres però és que aquest justament per la seva ubicació és com emblemàtic perquè és que tothom ho veu, ha passat, ho coneix i, i de vegades un quan passa en el so cotxe pues, no nota o no veu la magnitud de, de lo que es pon, però jo per diferents situacions, per exemple, he pujat damunt de la que es pon d'en Calet i quan estàs allà dalt, a que és dalt d'espont, dius és es que és molt gros, és es que, es que és alt, és es que ah. impressiona perquè és molt gros. Això és com totes les coses. No valores tant el que tens tan acostumat a veure com quan no ho tens. Exacte. Bé, seguirem amb aquest tema perquè ah, hi va tema. Sí, sí. I seguirem. T'apareix bé que un poc més enllà ja torna. Jo inclús me... me puc comprometre que una vegada que tinguem el projecte amb fotos, en planos i amb tot, venir aquí, mm -hmm. mostrar-vos els planos, explicar-vos un poc el que farem, com ho farem, perquè arribi a tothom i no s'hagi d'anar a ningú a l'Ajuntament a cercar papers, que, que venir aquí a la televisió al punt local de, del nostre municipi a mostrar planos, fotos, uh, un poc el que serà a sobre perquè ningú tingui cap dubte i vegis que és una cosa transparent, pública, i el bon volem, volem que tothom pugui dir el que pensa, el que troba i el que considera. Perfecte. T'agafant la paraula, sí, sí. I ja ho sabeu, tot d'una que sigui, que vengui i mos ho expliqui i ho poden veure tranquil·lament de que nostra. I és que no, doncs n'anirem a l'Ajuntament i ho poden veure ja, sí, tu. allà. Moltes gràcies per les teves explicacions i ah. nosaltres seguim.